Avançant cap al nord-est, el curs alt del Nil origina el llac més gran de l'Àfrica. Al llac Victòria, el riu comença el seu viatge legendari. Quan surt del llac, el Nil cobra vida i es transforma en un riu poderós i mític. Jove i ple de vida, el Nil Victòria forma ràpids escumejants i es precipita sobre una sèrie de basses. Des del Parc Nacional de les Cascades Murchison, a Uganda, el riu emprèn un viatge temerari a través d'uns dels últims paisatges africans verges. El riu entra al Sudan del Sud i es converteix en l'aiguamoll més extens de l'Àfrica, el Sud. Més d'un milió d'antílops s'amaguen al laberint d'aigua del Sud. Des de les seves fonts a l'Àfrica Oriental, fins als deserts sudanesos, el Nil recorre grans espais naturals. El Nil, el riu per excel·lència. Aigües salvatges. Un cop superades les cascades, el Nil flueix en pas serè a través del parc nacional més gran d'Uganda. Els hipopòtams vigilen l'avanç del riu. Aquests animals són com el Nil: lents, tossuts i imprevisibles. Veient-los mig endormiscats a l'aigua, ningú diria que són uns dels animals més perillosos de l'Àfrica. Fa només 150 anys, les ribes del Nil es conservaven bé i s'estenien des del llac Victòria fins als llunyans deserts d'Egipte. El cocodril del Nil ha estat el símbol del riu des de temps immemorials. Els antics egipcis l'adoraven com una divinitat. Al Parc Nacional viuen alguns dels cocodrils més grossos de l'Àfrica. N'hi ha que fan 5 metres. I més. Més de 400 espècies d'ocells crien i cacen al llarg del Nil Victòria. Els becs de tisor africans migren procedents de l'interior del continent. S'aturen aquí a descansar i alimentar-se. Una bandada de becs de tisor busca peixos. La meitat inferior del bec de l'ocell és força més llarga que la superior. Fan servir la part més llarga com una cullera per enxampar peixos petits. Entre les planes altes de papir s'amaga una espècie única d'ocell similar a la cigonya. És el bec d'esclop. El seu hàbitat es limita a uns quants aiguamolls africans.
Aquestes cigonyes d'Abdim són parentes de les cigonyes europees. Espantades, alcen el vol. Un gegant ha sorgit de l'aigua. Un elefant mascle enorme s'ha ficat al riu per refrescar-se del sol que cau a plom. Amb l'aigua fins al coll, ho aprofita per menjar. Durant l'estació seca, els animals s'esforcen per trobar aigua als herbassars del voltant. Però l'inesgotable Nil els manté en vida. Cada tarda, el mascle neda fins a una illeta per alimentar-se de les herbes dels aiguamolls. Abans de dur-les a la boca, les renta a consciència per treure'n el fang. Sota un sol de justícia, sembla que el temps s'hagi aturat. És com si els exploradors que buscaven les fonts del riu acabessin de passar aigües amunt. Aquells aventurers buscaven el llac Victòria, el dipòsit més gran del Nil. El 1862, l'explorador britànic John Hunnings Peakey va descobrir finalment les fonts del Nil a prop de la ciutat de Jinja. Els famosos ràpids que sortien del llac fa molt de temps que s'han inundat per generar electricitat. Des de la riba occidental del llac Victòria, el riu avança cap al nord a través del llac Kyoga i serpenteja cap al Parc Nacional de les Cascades Murchison. Des del llac Victòria, el Nil davalla per una sèrie de graons. Fins i tot per als més experts caiaquistes locals, aquestes roques i aquests ràpids traïdors són una autèntica prova de coratge. És el tram del Nil més despietat i perillós. Quilòmetres abans d'arribar al Parc Nacional de les Cascades Murchison, el riu recupera la pau. Sobre una llera plana, el Nil es converteix en un torrent embravit. Una illa rocosa divideix el riu i l'obliga a transitar per passos estrets. 300 metres cúbics per segon han de travessar un canal de 6 metres. Aquest pas origina dues cascades, les Uhuru i les Murchison. El Nil cau 40 metres. Les pedres llancen l'aigua en l'aire. Les cascades Murchison constitueixen un espectacle titànic. Al voltant de les cascades floreix un jardí tropical gràcies al ruixim permanent del riu. Les cascades Murchison no són, ni de bon tros, les cascades més grans de l'Àfrica, però no es pot negar que són unes de les més precioses.
El crit estrident del pigarg africà és la personificació de la naturalesa salvatge d'aquest entorn. Aquest ocell ocupa el seu tron com un rei sobre tots els grans rius del continent. Es representa com a símbol de llibertat a la bandera de Zàmbia, a les monedes de Malawi i als escuts nacionals de Namíbia i del Sudan del Sud. El pigarg caça peixos amb una elegància inigualable. Al nord del Nil, una sabana muntanyosa crida l'atenció. Aquí viu una espècie rara d'antílop, el cop d'Uganda. Durant l'estació seca, els grans ramats, d'elefants o de cops, es mantenen a prop del riu. Els animals tímids, com l'antílop jeroglífic, només s'acosten a l'aigua a primera hora del matí. Els antílops jeroglífics són animals solitaris i acostumen a amagar-se entre els matolls densos. Fa 20 anys aquí no es veien gaires animals. Durant la Guerra Civil dels anys 80, van morir la majoria d'animals grans, però ara s'ha girat la truita. Tutilo Mutumba, biòleg, estudia el progrés de la població d'animals. El seu equip ha col·locat collars amb un radiotransmissor a uns quants lleons. La Sophie, l'ajudant del Tutilo, intenta captar-ne el senyal. El Tutilo treballa per la WCS, la Societat per a la Conservació de la Fauna, amb seu als Estats Units. Observa com les manades cacen i defensen el seu territori. Els biòlegs han localitzat un gran mascle a menys de 20 metres. Segueixen quatre manades de lleons que tenen el territori vora el Nil. La Sophie i el Tutilo creuen que al Parc Nacional de les Cascades Murchison viuen uns 130 lleons. És el seu últim reducte a Uganda. Els biòlegs passen gairebé 8 hores al dia observant els lleons des del cotxe. Aquesta família devora la presa d'ahir a la nit. Un cop d'Uganda. Com que els antílops migren, són un banquet poc habitual. Els lleons, en canvi, no es mouen del seu territori. Quan els antílops se'n van, els lleons han de buscar preses més petites, com els fecuquers. A l'estació seca, a les ribes sorrenques del Nil, hi ha una gran activitat. L'enorme riquesa de peixos del riu atreu centenars de milers d'ocells. Quan el nivell de l'aigua davalla, comença l'època de cria de moltes espècies. En aquesta època de l'any, les femelles de cocodril són especialment agressives. Van i venen de l'aigua fresca als bancs sorrencs, on tenen enterrats els seus valuosos ous. Comparteixen les ribes amb un ocell força peculiar, el torlit d'aigua.
cria al mateix temps que aquests rèptils gegants i fa el niu entre ells. La seva col·laboració és curiosa. El torlit i el cocodril tenen un enemic comú: el varà del Nil. Aquest rèptil pot arribar a fer 2 metres i és un famós lladre d'ous. Així que el cocodril deixa de vigilar els ous per refrescar-se una mica, el varà surt del seu amagatall. El torlit, sempre atent, fa un crit d'alerta i ataca. Els crits avisen els cocodrils de la presència del lladre. A canvi, els cocodrils protegeixen el torlit i el seu niu. En teoria. El varà del Nil ensuma els ous i comença a excavar. Els cocodrils tenen una vista molt aguda i un sentit de l'oïda excel·lent. A pesar dels avisos i de l'evident amenaça, la femella no s'immuta. El varà fa servir la llengua bífida per explorar la sorra. És capaç de detectar les partícules d'olor més petites i pot trobar ous colgats a gran profunditat. El cocodril se n'ha afartat. El varà del Nil espera la següent oportunitat. Però al torlit d'aigua la jugada no li sortirà bé. No et pots fiar ni tan sols dels socis més forts. La femella camina fatigosament cap al niu. El torlit intenta impedir el desastre. El cocodril s'ha aturat a uns mil·límetres dels ous. El torlit sembla que s'hagi quedat glaçat. I llavors passa l'inevitable. Tots els avisos no han servit de res. S'ha trencat un ou. Al capdavall, el soci més petit continua sent el més dèbil. El torlit es desempallega de seguida de les closques de l'ou i es menja el que en queda perquè l'olor no atregui depredadors. Com a mínim, un dels ous s'ha salvat. Però el torlit és motiu suficient per tornar a covar a l'instant. El torlit continua confiant en aquest lloc per incubar l'ou que li queda. Malgrat la tragèdia, l'ocell sembla que consideri que quedar-se entre els cocodrils és la millor estratègia per sobreviure. La xafogor aclaparadora de la tarda cobreix la sabana com cristall líquid. Els colors s'esvaeixen. Ni una sola fulla gosa moure's. Només les girafes recorren la terra del Nil com hipnotitzades. Quan es pon el sol, tornen els colors i bufa una brisa fresca. Thank you.
Al crepuscle, la Sophie i el Tutilo comencen el torn de nit. Han sortit a buscar un animal en concret. El lleó de tres potes de les cascades Murchison. L'any anterior va quedar atrapat en un parany d'uns caçadors furtius. Per sort, el Tutilo el va poder rescatar, però els veterinaris li van haver d'amputar la cama. Van cuidar el lleó i li van administrar antibiòtics. Ara s'ha tornat a integrar a la manada, per sorpresa dels investigadors, que es pensaven que l'expulsarien del grup. El Tutilo posa els fars vermells. Els lleons pràcticament no veuen aquest espectre de color que no els destorba. Un dels lleons ha abatut un antílop. Com sempre, el cap té dret a menjar primer. Una femella se li acosta dubitativa. S'haurà d'esperar fins que el mascle s'hagi atipat. Normalment, els mascles dominants són caps de la seva manada durant 2 anys. Després els expulsen del grup. Al Parc Nacional de les Cascades Murchison aquesta titularitat és molt més curta, ja que molts animals pateixen el mateix destí que el lleó de tres potes i acaben atrapats als paranys mortals dels caçadors furtius. Serà una nit llarga per als joves biòlegs. Després dels lleons, han de controlar uns altres caçadors nocturns. Una manada de hienes s'ha instal·lat al nid. El Tutilo recorre un truc per localitzar-les i comptar-les. Els posa un CD amb una música que els encanta. El crit d'una cria de búfal. La hiena és un animal intel·ligent i desconfiat. Transcorre mitja hora. Aparentment no passa res en aquesta nit negra com la gola del llop, però el Tutilo creu que les caçadores són a prop. Ja són aquí, indecises entre la por i la golafreria, buscant una cria perduda. La població de hienes del Parc Nacional és baixa, i el Tutilo vol saber per què. Els investigadors no tenen ni el temps ni els recursos suficients per estudiar amb detall la conducta social i de caça d'aquests animals. Però, com a mínim, poden comptar quan són. Amb els primers raigs de llum, els caçadors nocturns desapareixen. Ara, les ribes del Nil cobren vida. Ocells com l'alcio garcer es posen a les seves branques sobre el riu. Els penya-segats de gres, una colònia de ballarols, inicia una altra jornada d'activitat frenètica. Aquesta esplèndida espècie és un abellerol gorja roig. Tots els abellerols viuen en colònies de centenars d'individus. On més els agrada posar-se és a les branques solitàries. Per als ocells és un lloc de guaita i un punt de trobada. Els abellerols busquen preses tot el dia. Cacen abelles i altres insectes en ple vol i els porten al niu. Durant l'època de cria, regna una gran activitat a les poques branques lliures. Tant el mascle com la femella participen en la cacera.
duen els insectes directament als seus pollets. Sota l'atenta mirada de la seva parella, la ballarol ha d'acabar la feina amb elegància. Més a l'est, el riu s'eixampla i forma la frontera del Parc Nacional de les Cascades Murchison. A primera vista, les ribes del Nil, fora del Parc Nacional, semblen poblades només per animals. Però no és pas així. Els ocells aquàtics fa segles que comparteixen el Nil amb pescadors i agricultors. El Nil és una bugaderia per tothom. Un lloc de reunió per a famílies i poblats sencers. Avui, a les seves ribes viuen milions de persones. De tant en tant, amb conseqüències dramàtiques per l'hàbitat natural. Aquests jacints d'aigua són originaris del Brasil. Al començament del segle XX es van importar com a plantes decoratives. Ara han envaït un tram sencer del riu. L'Eicornia crassipes, que és el seu nom científic, és omnipresent a tot el Nil. És gairebé impossible fer una foto a un animal sense que aquesta planta aparegui també retratada. L'eicòrnia no té enemics naturals a l'Àfrica. Aquesta forta planta aquàtica ha envaït platges i ribes, canals i afluents, des del llac Victòria fins al delta a Egipte. A Uganda no queda ni un pam de riu on els hipopòtams no hagin d'obrir-se pas entre les catifes de jacints d'aigua. Per tot el Parc Nacional es van construint assentaments i el nombre de conflictes va en augment. La frontera del parc pràcticament no està vigilada. La pesca no hi està prohibida. Hi ha barques per tot arreu i de nit els caçadors furtius travessen el riu i entren al parc. Aquests paranys són per a antílops, però el filferro no fa diferències. Aquest lleó es va ofegar intentant alliberar-se'n. Avui el Tutilo ha destruït un munt de paranys. Comprèn els caçadors furtius. No tenen feina i no reben cap ajut. L'única manera de portar menjar a casa és pescant o caçant. Li treu una dent. Els ajudarà a determinar l'estat de salut del lleó abans de morir. Aquests filferros són una trampa mortal. Com més es tiren els animals, més els estrenyen. El fil d'acer és fort i irrompible, fins i tot per als elefants. Aquest mascle jove mira de refrescar-se una ferida. Cada any hi ha un munt d'elefants que queden atrapats pels filferros i pateixen greus lesions. En aquest cas, un veterinari haurà d'amputar-li la trompa. Aquest gegant va poder escapar-se tot sol, però té la pota travada. Els elefants del Parc Nacional de les Cascades de Murchison són víctimes constants de caçadors furtius i de buscadors d'ivori. I, en canvi, la seva població no para de créixer. Al començament dels anys 90, al parc només hi quedaven 300 elefants. Avui n'hi ha més de 1.000. Durant la guerra, els soldats van destruir els edificis i la infraestructura del parc, però ara els turistes hi han tornat. Val la pena protegir la fauna i, a més, és rendible.
A l'oest del parc, on el llac Albert s'uneix al Nil Victòria, s'estén un delta immens, cobert de papirs. Ens permet fer-nos una idea dels magnífics espais naturals que el Nil travessarà aviat en el seu viatge cap al nord. Un cop superats aquests ràpids, el Nil arriba al país més jove de l'Àfrica, el Sudan del Sud. Aquest país també va patir durant dècades una guerra civil terrible. El Sudan del Sud va obtenir la independència el 2011, però la pau encara queda molt lluny. Després d'aquests ràpids, el Nil canvia de personalitat. Es divideix en múltiples braços i es transforma en l'impenetrable sud, l'aiguamoll més extens de l'Àfrica. El sud és un aiguamoll que, gràcies a les precipitacions, pot arribar a fer 100.000 quilòmetres quadrats. És un laberint de llacs grans i petits, meandres i grans extensions de papir. Només un dels múltiples canals és navegable i permet sortir del laberint cap al nord. El cor del sud queda sempre sota l'aigua, fins i tot a l'estació seca. El terra és traïdor i només hi ha vent, joncs gronxant-se i herbes flotants. Els aiguamolls són els dominis dels ocells. No hi ha turistes, ni ciutats, ni carreteres. És un refugi ideal per a la fauna. Aquí resideixen totes les espècies del Nil tropical. S'amaguen, crien i cacen en un bosc de joncs. L'agró goliat és l'ocell més gros del sud. Pot fer 1,5 metres. Però l'autèntic tresor de l'aiguamoll és un altre plomífer gegant. El bec d'esclop és un ocell poc freqüent, tímid i fugisser. És parent del pelicà, però caça com els agrons, dret. El dipnou és una de les seves preses preferides. Al sud viuen uns quants milers de becs d'esclop, molt més que en cap altre lloc de l'Àfrica. Cacen els joncs, però fan el niu a les ribes sorrenques de la terra al·luvial. Els seus pollets han de tenir totes les plomes abans no arribin les pluges o les crescudes se'ls enduran. Només sobreviu un dels dos o tres pollets que tenen. Aquest se n'ha sortit, però encara li queden unes quantes setmanes abans de volar.
Els nius, molt escampats, estan envoltats d'aigua. Ni tan sols els caçadors furtius més agosarats no s'atreveixen a penetrar en aquest terreny. Un dels progenitors vigila el seu pollet, que tot just acaba d'aprendre a volar. Hi ha estallers per l'època de les pluges. A l'hora d'alimentar-se, el bec d'esclop té molts competidors. Les vores del sud estan flanquejades per petits poblets de pescadors. Aquests són els Dinkes, un poble que fa segles que viu a les terres al·luvials del Nil. El sud és ric en peixos. Amb els mitjans més senzills, aquests homes capturen fins a 30 quilos de peix al dia. Peixos gat, tilàpies, perques i moltes altres espècies. El peix que les famílies no consumeixen, l'assequen i el venen a les comunitats pròximes o l'intercanvien per altres productes. Els diners no tenen gaire valor en aquests espais del Nil. El Nil inunda l'aigua moll, així com milers de quilòmetres quadrats d'herbassar. Durant l'estació seca, aquí pasturen alguns dels ramats més nombrosos del món. La cria de bestiar és l'activitat bàsica del poble d'Inca, el centre de la seva vida i la seva cultura. Els Dinkes són nòmades. Al desembre, després de l'època de les pluges, les seves famílies es traslladen als aiguamolls, s'hi instal·len i s'hi queden fins que el Nil torna a inundar les terres de pastura. Als campaments de nòmades, els Dinkes fan petites fogueres per cuinar i per cremar excrements de vaca. El fum escampa les mosques i altres insectes indesitjables atrets pel bestiar. Els Dinkes són el grup ètnic majoritari al Sudan del Sud. El president de la República i molts ministres són Dinkes. Però a aquests nòmades no els interessa la política ni les fronteres entre països. El que és realment important per ells són les vaques. Són les seves millors amigues i els donen llet i altres coses. N'aprofiten l'orina i tot. La fan servir com a sabó i com a medicina. El bestiar passa les nits al campament. Al matí, els pastors joves l'acompanyen a les pastures. Els ramats estan formats per uns 500 exemplars, a vegades més i tot. Els Dinkes només sacrifiquen els seus animals en circumstàncies excepcionals. Són un membre més de la família i serveixen de moneda de canvi i símbol d'estatus social. Quan els afluents i les basses s'assequen, els Dinkes surten a pescar amb la llança. Centenars de milers de peixos s'ofeguen entre l'aigua i la terra en aquests aiguamolls, on l'aigua arriba als genolls dels pescadors. Només poden pescar uns dies amb les llances i és una festa per tota la comunitat. Els oportunistes més importants de l'Àfrica, els marabús,
segueixen els pescadors amb l'esperança d'obtenir un àpat fàcil. Confien que els caurà o els donaran algun peix. Les famílies d'inques capturen, preparen i mengen els peixos junts. La canalla torna al campament, però passarà pocs dies més al sud. S'acosta l'estació humida i d'aquí unes setmanes aquesta plana quedarà tota inundada. Encara més a l'interior dels aiguamolls del Nil, en una àrea inundada tot l'any, uns pescadors han creat el que segurament són algunes de les cabanes més aïllades del planeta. Les seves cases flotants són a 80 quilòmetres de terra ferma. Només els pescadors saben com arribar fins aquí. A prop de les cabanes, una família de gegants ha deixat el seu rastre entre els joncs. Al sud viu una gran manada d'elefants, però no es deixen veure gaire. Són pocs els que els han vist. Uns 400 animals es mouen entre les illes sorrenques de les aigües somes i les grans extensions de papir i jonc. Aquesta manada d'elefants ha sobreviscut gràcies al seu aïllament. Mentre continuen vivint entre els papirs, quedaran fora de l'abast dels caçadors furtius. Als aiguamolls del sud, el Nil amaga el seu secret més ben guardat. Aquest rastre té tota una història al darrere. El rastre és una prova d'una de les migracions més nombroses del món. Els animals es desplacen cap al sud-est, cap a la sabana verge més gran de l'Àfrica. Quan arribin les pluges, tot aquest terreny quedarà cobert de vegetació. Per a alguns, com aquest antílop, serà massa tard. Aquestes gaseles de Mongala són dels primers ramats que, procedents del sud, migren a les noves pastures quan comença l'època de les pluges. Hi han caigut els primers ruixats. Ara hi arriben els ramats gegants. Els demaliscs de Hunter avancen per l'interior. Els ramats més nombrosos arriben a tenir més de 20.000 exemplars. Coneixem aquesta migració gràcies als biòlegs de la Societat per a la Conservació de la Fauna. Van passar milers d'hores volant fins que finalment van descobrir que els antílops havien sobreviscut a la guerra. Fins i tot Paul Elkin, el cap de l'equip, necessita un cop de sort per trobar l'antílop més imponent del Nil, el cop d'orelles blanques. Els antílops de color marró fosc són els mascles. Les femelles i les cries corren al seu costat. Més de 700.000 cops prenen part en la migració. És un espectacle impressionant filmat aquí per primera vegada.
els biòlegs calculen que més d'un milió d'animals participen en aquesta migració. Una xifra comparable a la famosa migració de nyus del Serengeti. Durant la guerra, moltes espècies van desaparèixer o van fugir. Però sembla que gràcies a la seva migració, els antílops van poder salvar-se de la carnisseria. Els antílops s'apleguen al Parc Nacional de Bandingilo. La reserva i la sabana del voltant està gairebé deshabitada. Són uns 40.000 quilòmetres quadrats d'herbassars verges. És un cas únic, fins i tot a l'Àfrica. Les pluges i el Nil desencadenen la gran migració. A l'època de les pluges, el riu inunda les immenses pastures del sud. Quan l'aigua es retiri i hi creixi un altre cop herba fresca, els antílops tornaran a aquestes terres. Els nòmades i el seu bestiar segueixen el ritme de la natura. Al vespre, els aiguamolls apareixen enormes columnes de fum. El fum surt dels campaments dels nòmades d'Incas. Cobreix l'assentament com un vel màgic. Els homes i les dones no trigaran a desmuntar-lo per traslladar-se a zones de pastura situades a altituds més elevades. Quan arribin les pluges fortes, el Nil engolirà qualsevol rastre del campament dels d'Incas. Mil quilòmetres riu amunt, el món és del tot diferent. Això és Khartoum, una metròpoli bulliciosa, capital del Sudan. Aquí el Nil Blau s'uneix al riu principal, el Nil Blanc. El camí de l'afluent més important del Nil acaba en plena civilització. Però neix en una àrea salvatge de roques i ràpids. Aquestes solitàries muntanyes escarpades formen els altiplans d'Etiòpia. Aquí s'uneixen les aigües que alimenten el Nil Blau i el riu inicia una davallada plena d'aventures cap a les planes sudaneses.